És la imatge virtual del futur espai lúdico-esportiu de Can Terrés, a la Garriga, una gran zona verda al voltant de l'actual pista d'atletisme, al seu interior pistes multiesportives, al voltant una nova àrea per a bicicletes i una zona d'àgora. El projecte s'ha presentat aquest dimarts precisament davant del terreny que, segons l'equip de govern, ha de convertir aquesta zona del poble en un gran espai esportiu i de lleure obert a tota la ciutadania. Pistes centrals al mig de la pista, on hi haurà una tarima per fer entregues de trofeus, algun concert, algun espai. Tens tota la zona de la Pineda on la canalla també pugui trobar el seu entorn més apartat del nucli urbà també i més natural. I després tota la zona de bicicletes i es reubicaran tot el tema de les caravanes. Entitats com el Club d'Atletisme Les Tortugues i el Club Ciclista La Garriga podran seguir fent ús de l'espai. De fet, s'ha comptat amb la seva participació per dissenyar el projecte. Catalunya és un país esportiu, és un país que té ànima esportiva i crec que es construeix a partir dels valors de l'esport, que és aquest treball en equip, sentiment de pertinença al poble i també instaurar que al final més esport és més salut, més cohesió social. Tot això, al final, suma una ciutadania saludable i veure com municipis com la Garriga són valents amb aquests projectes innovadors. Precisament, l'actuació busca dinamitzar la zona sud del poble, un espai que el passat estiu ja es va posar a prova amb la instal·lació de food trucks i propostes culturals cada cap de setmana. I, per tant, ha de ser com una continuació del passeig o de la zona urbana i que puguem arribar aquí en un espai realment de poder relaxar-nos, de poder jugar, de poder escoltar la natura, el que sigui. I molt necessària, ja ho he dit, és una població que ja passem dels 17.000 habitants i no hi ha prous espais dels quals puguem gaudir al centre del poble. El projecte encara per aprovar s'ha pressupostat amb 1,5 milions d'euros que l'Ajuntament finançarà a través de préstecs. Es farà per fases, començant per les pistes centrals. La previsió és que pugui ser una realitat